Això no només és un carnet. És el poder de la base social independentista catalana. És la força que ens va permetre que el 1 d'octubre Catalunya votés sí a la independència. És el suport als nostres sindicats per convocar vagues generals com la del 3 d'octubre o la del 21 de febrer. Amb aquest carnet vam fer possible la victòria a les cambres de comerç i apoderem econòmicament Catalunya amb la sobirania fiscal. És amb aquest carnet que vam guanyar la resolució de l'ONU on demanàvem l'alliberament dels presos polítics i vam recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret. També és un carnet solidari que va fer arribar 1 milió de mascaretes a qui més ho necessitava. Aquest carnet és persistent, feminista i lluita pels drets de tothom. Ha fet les manifestacions més multitudinàries d'Europa i ha aconseguit omplir ciutats com Madrid, Estrasburg o Perpinyà d'estelades. Amb aquest carnet fem la independència des de baix, perquè cada sòcia i cada soci és una peça més de l'assemblea. Som econòmicament independents i no rebem cap subvenció ni ajudes públiques. Aquest carnet és la força per lluitar cada dia per la independència. I ara, amb tu, ho podrem tot. Assemblea't.